Bé, com a batllessa de Ripoll sí que volia fer 3 breus consideracions arran de la detenció per presumpta agressió sexual de l'imam que predica a casa nostra. Primer de tot, dir que la informació en cap moment ens va arribar per vies oficials del Departament d'Interior, sinó que en vam ser coneixedors gràcies al testimoni d'una membre de la comunitat marroquina de Ripoll. Això és totalment inaudit i inadmissible, essent com soc la màxima autoritat en termes de seguretat al municipi, segons el marc competencial, i essent com soc la responsable darrere de mantenir l'ordre públic, la convivència i la cohesió social dins la nostra comtal vila, no té cap mena de sentit que se'm privi de tenir accés a una informació tan cabdal i tan rellevant, precisament perquè pugui exercir convenientment les meves competències i desplegar els recursos municipals d'una manera adient. Per tant, considerem que hi ha hagut una mala praxis, que hi ha hagut una negligència per part del Departament d'Interior. Així vaig fer-li avinent via telefònica a la pròpia consellera d'Interior, la senyora Núria Parlon, i a més considerem que hi ha una intencionalitat política darrere, és a dir, no ha estat un descuit fortuït o casual, no és allò m'he descuidat de notificar-li, sinó que hi ha hagut un clar interès polític en que aquesta notícia, en que aquesta detenció no transcendís a l'opinió pública. Bona prova d'això és la pròpia detenció d'aquest individu, que es va fer per part d'agents de paisà vinguts directament des de la central. Per què? Perquè es volia evitar la imatge, es volia evitar el contingut visual de la detenció d'aquest imam de Ripoll i que això transcendís a les primeres planes dels diaris o obrís les telenotícies. Per tant, hi ha hagut una opacitat manifesta d'administracions superiors que no podem estar-nos de denunciar. En segon lloc, volem reiterar el nostre compromís amb la víctima. Li hem ofert l'assessorament jurídic de l'Ajuntament, però també posem al seu abast qualsevol altre servei municipal que requereixi, com el d'atenció psicològica. Dir que com a Ajuntament de Ripoll ens personarem en aquesta causa com a acusació popular i que volem arribar fins al final, és a dir, volem esbrinar si hi ha més mainada afectada, si hi ha més menors que hagin pogut patir algun maltracte dins aquest centre de culte. És una comunitat molt hermètica, molt tancada, per tant és probable que hi hagi més canalla afectada i que això no hagi transcendit. Volem que s'esbrini, que no es passi per alt. I en tercer lloc, reiterar també el nostre compromís amb la ciutadania ripollesa de tancar aquest centre de culte. És quelcom que duia amb el programa electoral i que hem batallat des del primer dia. No pot ser que un centre de culte que va participar d'un procés de radicalització, que va finalitzar amb un atemptat terrorista amb víctimes mortals a Barcelona i a Cambrils, avui en dia continuï operatiu. I encara pot ser menys que qui el gestioni continuï sent la mateixa associació islàmica d'aquell moment. O sigui, la mateixa associació islàmica que va permetre crides a matar infidels en aquell moment, continua gestionant la mesquita i continua contractant a dit els seus propis imams, amb el resultat que malauradament hem vist ara. Al gener de l'any passat em vaig presentar al Parlament de Catalunya una moció per iniciar els tràmits de tancament d'aquesta mesquita, que és el que s'hauria d'haver fet de bon principi. Doncs Junts, Esquerra, els Comuns, els socialistes, la CUP, tots hi van votar en contra. Per tant, els fem corresponsables de tot el que s'esdevingui dins d'aquest equipament. No pot ser que hi continuï havent centres salafistes i fonamentalistes a casa nostra. Cal aturar l'avenç d'aquest fonamentalisme i d'aquesta visió pederàstica que professa l'islam. No pot ser que continuï arrelant a Occident. És un perill latent i ho anirem veient els propers anys. Això és absolutament inadmissible. Per tant, reiterem el compromís d'aquest govern municipal en el tancament d'aquesta mesquita. Continuarem batallant per tancar-la, perquè demostrarem que aquest centre de culte no pot romandre obert, que és un perill públic. Ho hem dit per activa i per passiva, i els fets ens acaben donant la raó.